construcció ens ha dit que d'estar aquí a Vilafranca i a la quinzena, doncs estic molt content, agraït, honorat, afalagat, i bé, deuen haver-hi més verbs aquí. I que volia fer, bueno, m'han dit que fes una llegida, diguem, de pròlegs, que vol dir, bàsicament, que la cosa serà de prosa, i també que, doncs, el que he escrit, principalment, d'altres. Perquè de pròlegs també me n'he fet en a mi. I autopròlegs. I també volia dir que, en general, a mi la idea del pròleg no m'agrada, ni els llibres. O sigui, m'agraden els epílegs o els postfacis. És a dir, que quan ja has llegit el llibre puguis veure l'opinió o el comentari d'un altre, però que no te'l posin d'entrada perquè vas marcat, no? Per l'altra opinió. En general, a mi m'agrada més. I en aquest del William Blake, del Milton, doncs ja vaig posar el postfaci perquè el llibre pogués començar amb la primera línia del Blake. Muses que inspireu la... Mira, això no m'hi podia posar res al davant. Jo em posava un postfaci. Amb els pròlegs també em passa una cosa, que és que són més llargs moltes vegades que els poemes. I si els llegeixo tots, doncs demà passat encara seríem aquí. En tinc un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Vint-i-set o 28 de publicats, i un parell que encara no s'han publicat. Bé, això era el pròleg d'aquest any. Ara... entrem en matèria. Hi ha coses que he fet que... que no són pròpiament pròlegs, però que també he pensat que hi entraven en aquesta col·lecció que m'he fet, que són coses que he escrit, o articles, o altres menes d'escrits, però que són com pròlegs. Vaig llegir un llibre de l'any 50 i pico, del Joan Barat, i li vaig escriure un article i podria ser un pròleg. Vaig fer un comentari sobre una poesia, La Farigola, de la Maria Antònia Salvà, que també la podria llegir. O tinc un pròleg a un recital de Ausiàs March que vaig fer. O sigui que començaré amb un pròleg d'aquests virtuals del dia que fem una edició guapa de Venus i Adonis, amb la traducció que lleidatana que li va fer Magí Morera i Galícia, posarem aquest pròleg, que es diu Notaven una cosa. El porc senglar, morro crinós, amb crin, morro crinós, que li diu Shakespeare, el porc senglar l'han descrit en sa cursa bestial, fugint dels caçadors, més de tres poetes. El córrer del senglar és espectacular. Corre entre els arços i el brancatge espès i tot se li obre el pas, com si el temés.
Corre tirant al dret, no esquivant les mates i les pedres, sinó trepitjant-les, tombant-les, apartant-les d'un cop sense frenar. Tirant al dret, que no vol dir línia recta, la cursa folla del senglar que fuig, i molt a prop, refulgint, la bellesa, la dona, l'amor. En el poema de Shakespeare, en la preciosa traducció Primers anys del segle XX, de Magí Morera i Galícia, la bèstia és perseguida per uns caçadors, entre els quals hi ha un noiet molt guapo, Adonis. Però l'escena és viscuda i vista pels ulls d'una dona immortal, Venus. Primer patint perquè vol abraçar el cos i l'ànima d'ell, i ell només està per la cacera, i no li vol fer cas. I després, Venus patint per la temuda queixalada del porc que matarà el seu estimat, que així s'ho veu ella venir. El poema es diu Venus i Adonis, tema clàssic. És un poema de Shakespeare, no una obra de teatre, sinó un poema, però un poema llarg de 20 pàgines. Els amors virgilians de Dido i Enees també comencen en una cacera de senglar proposada per ella. En Verdaguer, la dona directament és la caçadora que va darrere el senglar. Un dels seus primers poemes, de pretensió grandiosa, amb bastant vocabulari llibresc, de mots com ara lústic, a més del riquíssim i vivaç parlar pagesívol que no li falla mai, escrit en octaves. Aquest poema de Verdaguer parla de dos bigatans del temps de l'Imperi Romà i es diu Dos màrtirs de ma pàtria, o sigui, Llucià i Marcià. Però té de protagonista molt més que els dos sants del títol una noia bellíssima, Aurèlia, una cristiana rica, intel·ligent, decidida, guapa i convertidora de pagans al cristianisme i caçadora de senglars. Al començar la segona meitat del poema, Aurèlia, un matí d'octubre, es desperta amb ganes d'anar de cacera i hi va amb tota la seva gent. Uns preparen la menestra, els altres es molen les fletxes. És tota una colla de dames i donzells i servents i els cavalls i els gossos i tot. Aurèlia va en un cavall àrab de cua rossa, com diu Verdaguer, tot estufat de traginat almossa. Més enllà de Serratosa, deixen els cavalls i s'escampen pel bosc. Aurèlia amb el seu gos se'n va tota sola cap a la part més fosca i espessa i s'asseu en un coixí de molsa. Li ha entrat una melancolia, però sent un cruixit de dents i un odolar de gossos i s'alça i veu la baralla del senglar i el gos. Magistral de dinamisme en la descripció de Verdaguer. Veu com el senglar destrossa el seu gos i enrabiada li tira una fletxa que el toca al costat i després es treu el punyal i se li tira a sobre per acabar-lo d'acabar amb tanta fúria que amb un cop s'hi l'atrapa l'estifolla. El senglar ferit, però, treu forces de flaquesa i fuig. És un dels passatges espectaculars i moguts i veristes de Verdaguer. L'animal aparta les pedres i les plantes a cops de morro, i el roc que li fa nosa de passada o plançó el tira enllà d'una morrada. Al final, el porc es fica en una cova i ella al darrere. Ella al darrere, punyal en mà. La persecució a les fosques per les entranyes de la muntanya és un altre moment genial, dels més animats i sonors que s'han vist. La llengua significa clarament, i la llengua corre com el senglar i com Aurèlia, i fa tots els sorolls de la cursa amb un joc de percussions fonètiques de moltíssima cant. Però endins de la covatxa, la noia veu un llum i allà hi ha els dos joves que ella havia convertit i batejat feia pocs dies. El senglar queda oblidat, se salva, i la història continua entre ells fins a la final foguera del Martí. Perquè, bé, això no ho diu, però els nois, els dos pagans que ell havia convertit estan a la cova fent anacoretes, estan fent el cristià allà.